Són les fabuloses tortugues ninja. Són les fabuloses tortugues ninja. Herois de ninja closca, els més forts. Són els lluitadors més temibles. Són molt moderns. Són herois de mitja closca i són sensibles. Així, ja ho dic. Quan ataca el malvat brillant, els de tortuga van endavant. Són les fabuloses tortugues ninja. Són les fabuloses tortugues ninja. El nostre Nico els va ensenyar a ser grans. Són les És una rata radical. Leonardo va davant, és una màquina espacial. És veritat. tortugues ninja. Rafael és poder Aquestes són boníssimes. I Miquel Àngelo li agrada ballar. Endavant, tortugues! Són les fabuloses tortugues ninja. Són les fabuloses tortugues ninja. Herois de mitja closca. Les fabuloses tortugues ninja. La nit dels dolents. I a què es deu el descens de l'índex de criminalitat a la ciutat, senyor comissari? Això és molt senzill, April. A mi. A ell? I què més? Pensi que des que sóc el comissari de la ciutat he mantingut una guerra aferrissada contra el crim i la corrupció. I nosaltres què hem fet, el gandul? Gràcies pels seus comentaris, comissari. Re, noi, quina manera de penjar-se medalles. L'índex de criminalitat ha baixat perquè ens hem trencat la closca lluitant contra els pintes com en Cap de Cuiro i el rei Rata. Ja m'agradaria veure la policia davant d'aquells cràpules. Rafael, obrar bé ja és una gran recompensa. Però miri com ens tracten, mestre Estallicó. Potser aviat descobriràs que necessites els humans més del que et penses. Nois, sóc l'April. Han entrat a robar l'arxiu municipal. Ara venim. Què, vens amb nosaltres o no? Sí que vinc, però estic ressentit. Vinga, nois, posem la primera. Pel que es veu, hi han entrat sense invitació. Ho sento, nois, l'oficina és tancada. Les tortugues, elimineu-les. Tortugues pudentes! Oh, no suporto que facin això. Què et sembla si això ho discutim al carrer? Ai, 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 Aparteu-vos, aparteu-vos! Compte, Jeffrey! Vigileu, vigileu! Rèptils repugnants. Aquesta vegada heu anat massa lluny. De debò, doncs encara hi podríem anar molt més. Que dimoni... Jo diria que avui té un dia una mica negre, nanos. Idiotes, guaiteu què m'heu fet. On diamo? Ha estat sense voler. És igual, això. Hem de fugir d'aquí. No els podrem atrapar ara. Sí, i ara els humans s'atribuiran el mèrit d'haver frustrat el robatori. És la gota que fa vessar el got. És l'última vegada que aquelles tortugues miserables em fan quedar malament. Deixa-ho córrer. Ara ja tenim tota la informació de l'arxiu municipal que necessitem. No ho deixaré córrer. Aquelles closques ambulants han de patir. Vull revenja encara que sigui l'últim que faci. Que bé, podem ajudar? Només em podeu ajudar d'una manera, imbècils, no fent-me més nosa. Fora d'aquí! Aquesta és l'última vegada que m'heu fallat. Tarats! Això vol dir que estem castigats. L'última vegada que el Cromedome es va enfrontar a les tortugues va estar a punt de vèncer-les. Aquesta vegada no fallarà. Quines són les teves ordres?
Espera't aquí mentre vaig a reclutar més reforços a la Dimensió X. No ho entenc. No sé pas què deuen voler en Trinxant i en Cranc de l'arxiu municipal. Jo diria que no hi ha res de valor allà. Escolteu, potser ho hauríem de consultar amb l'April. Sí, sempre té una bona idea quan estem encallats així. On eres? A la Dimensió X, reclutant reforços per substituir aquells totxos. Ara no tenim temps per això. Ho he trobat. Hem d'enviar els soldats del peu a les clavegueres perquè hi comencin a excavar immediatament. Perfecte! Les clavegueres és on tinc planejat trobar la resta de reforços i amb les riqueses que esperes obtenir d'aquesta operació podré convèncer el meu exèrcit de malvats que eliminin les tortugues per sempre més. Espero que almenys treguin del mig aquestes maleïdes tortugues fins que acabem la nostra excavació. Cranc, no tens fe? Renoi, l'amo està molt enrabiat. Sí, jo començo a tenir por. Potser ens tenen tancats aquí la resta de la nostra vida. O com a mínim fins que s'acabi l'episodi. Molt bé, nois. Entro a l'ordinador de l'arxiu municipal. Segons això, el que falta és una secció dels plànols originals del clavegueram de la ciutat del 1895. Ara sí que ho tinc tot clar. Com és que en Cranc i en Trinxant estan interessats en l'estat de les clavegueres de fa un segle? No ho sé, però val més que ho esbrinem. Segons les notes del mapa, els constructors no van poder foradar aquí, perquè els trepants es trencaven sempre. Es van trobar amb una capa molt dura, una cosa enorme, una cosa que ens convertirà en els éssers més rics i poderosos de tota la galàxia. Fes que treballin els soldats del peu, Cranc. Jo vaig a reclutar els efectius que em falten per destruir les tortugues per sempre més. Molt bé, hem entrat a la zona que surt en el tros de mapa que falta. I què fem ara? No fareu res de res. Trinxant! No permetré que em torneu a fer quedar en ridícul, tortugues. Ah, no? Què deixes la sèrie? Al contrari, sou vosaltres qui ens abandoneu. Us vull presentar uns vells amics. Us recordeu del rei Rata? De l'Slash, la tortuga malvada de la Dimensió X? I no us podeu oblidar del vostre amic Cara de Cuiro. Ni de mi, la tempestra! Ni del pobre escuribat que es mor per un tros de tortuga. I no parlem de l'àntrax, el botxí reial d'en Cranc de la Dimensió X. Arrenquem les closques. I del meu superrobot Cromedome, que completa l'arxiu de delinqüents més importants que s'ha vist mai al món. No m'ho puc creure. Nois, sembla que el nostre passat ens persegueix. No m'ho puc creure. Us faré més rics del que us podeu imaginar. I a canvi només m'heu de fer un favor. Eliminar les tortugues! Serà un plaer. Endavant! Som-hi! Matem-los! Nois, estem en un embolic. Els podem guanyar. 7 contra 4 no és tan desigual. Molt bé, entesos. Potser ho he calculat malament. Ens hem de separar i agafar-los un per un. No podríem mirar a veure si ens toquen vacances? Es separen! De pressa, atureu-los! No sabeu que no us podeu amagar d'un escarbat? No he conegut mai un escarbat que no pogués trepitjar. T'encantarà la meva salsa picant a l'estil cajun. Il·lusos? No teniu escapatòria! Aquesta dona té males rauxes.
Oh, no! Oh, no! Nois, això no va ni amb rodes. Tens raó. Proposo que tornem al meu pla original. Quin és? Correu! Elimineu aquests rèptils inútils. Només ens podem escapar d'una manera. Seguim-nos. No, podrien anar per 1000 llocs diferents. No els trobarem. Té raó. Jo ho certifico. Doncs els haurem de fer sortir de les clavegueres, arrasant tota la ciutat. La borsa és vital per la ciutat. Si la destruïm, els danys seran molt greus. No, espera. Primer destruïm les estàtues. No suporto l'art. Fora el tard! Sento olor de pizza. A les tortugues els encanta la pizza. La vella Casa de la Pizza va ser el primer restaurant construït a la ciutat fa més de 400 anys. Per mi és un gran plaer declarar aquest edifici monument històric i poder-vos dir a tots vosaltres... Campi qui pugui! Ha dit que aquest edifici era un monument històric. Això vol dir que té valor. Renoi, doncs robem-lo. Veniu, precioses. Sí, això, rosegueu els fonaments de l'edifici. Sembla mentida. Haurem d'interrompre les notícies per culpa del mal temps. Jo no sé què farà vostè, però jo toco el 2. Oh, saps? Em recordes unes sabates que vaig tenir. Doncs per això, encara de cuiro t'adoptarà com a mascota seva. Entesos? Anem. Ui, quin humà més maco. Andia, nois, això sí que és un salt emocionant. Almenys ens hem escapat d'aquells esguerros. Noi, sóc l'April. Tenim problemes al Canal 6. Quina mena de problemes? La tempesta, l'escurivat, encara de cuiro. Andia, de la pitjor mena, nanos. Sí, i el Cromedom i l'Àntrax estan destruint la bossa. I l'Slash i el Rei Rata estan atacant la vella pizzeria del centre. Renoi, ens despistem un moment i... Gràcies, April, ens ocuparem d'aquells cretins. Un moment, nois, no m'agrada dir un tòpic, però això és just el que volen que fem. Sí, té raó. Segurament estan fent tot això per fer-nos sortir de les clavegueres. I per què no deixem que se n'ocupin els humans, per variar, Perquè els nostres amics estan en perill. Sí, resulta que som herois, nois. Més aviat ens agrada rebre. Quanta estona falta, cranc? L'hem trobat! Uns minuts més i l'hauran desenterrada del tot. Em sembla que mai no havia anat tan bé una operació. Perquè en Bebop i en Rock Massissa no hi són per esgarrar-ho tot. L'amo no ens havia tingut mai tancats tant de temps. Deu estar molt enfadat. Això sí no és que té problemes. Hem de trobar la manera de sortir. Pensa que podria estar en perill. Parlant de la caiguda de la borsa. Et liquidaré, tortuga. Tortuga agafada. Andia, robar una pizzeria, el pitjor delicte de tots. Deixa estar la pizzeria ara mateix. Com vulguis. Ostres, per una vegada a la vida em sembla que passo de pizza, nanos. Em baixeu us perdré de vista! Escolti, estarem encantats de baixar per les escales. Escolta, la de mosca, deixa'ls estar. D'acord, així rebreu vosaltres! Espero que això se t'endugui! Oh!
Que bé. Aquest vespre farem sopa de tortuga per sopar. Apanyem-nos! Aquest lloc em posa els pèls de punta! Què és això? És un desintegrador capaç de desintegrar aquest edifici. El mestre Trinxant me l'ha donat amb el propòsit exprés de destruir les tortugues. Pensa, escoribat. Les tortugues i l'insecticida més potent de la ciutat esborrats del mapa d'una vegada. Sí, avui serà un gran dia! Això si no ets una tortuga. Nois, contesteu, sóc l'April. Estallicó, què hi fa aquí? El meu sisè sentit em diu que les tortugues estan en perill. No cal que ho digui. Acabem de veure com segrestaven en Rafael i en Donatello. I no em puc comunicar amb en Michelangelo ni amb en Leonardo. Em sembla que també els han capturat. I tota la ciutat és plena de malvats. Doncs hem de trobar ajuda. Però qui? Tens alguna manera de contactar amb en Casey Jones? Sí, tinc el seu número de telèfon, però... Truca-li de seguida i dona'm el tortocomunicador. Em posaré en contacte amb el nostre amic Zack. Molt bé, però no crec que ens siguin de gran ajuda. És l'única esperança que tenim. Intueixo que les tortugues no havien corregut mai un perill tan greu com aquesta vegada. Més males notícies, nois. Aquestes parets són de metall massís i d'un aliatge completament aïllant. I això què vol dir? Que els senyals que emet el tortocomunicador no es podran sentir fora d'aquí. La qual cosa vol dir que des de fora ningú ens podrà trobar amb el localitzador. Ni ho intentaran. La nau espacial del pirata espacial llegendari, el Capità Logos. Es va estavellar aquí fa 1000 anys abans que es construís la ciutat. I aquí hi ha el tresor del Capità Logos. Riqueses inimaginables, robades de tots els racons de la galàxia. Hem d'ordenar als soldats del peu que la desballestin i comencin a carregar-la cap a la superfície. Trigaríem massa temps. A més, tinc un pla més bo. Farem servir el meu raig transportador per treure tota la nau a la superfície. Gràcies per venir tan precipitadament, nois. Faria el que fos per les tortugues. L'únic que vull saber és quan podré trencar alguna cosa. No ho entenc. No rebo cap senyal del localitzador de les tortugues en aquest receptor. Doncs les haurem de trobar nosaltres. Anem! Un humà maco. Li posaré el nom de melancoliós, apa. Estàs malalt, cap de cuero. Ho sabies? No em podries deixar a la caseta del gos? Quan els insectes governem, tots els humans seran les nostres mascotes. Els insectes serem les rates els qui governarem. Si no ets ni una rata, ets un humà. Ai de tu, que em tornis a insultar. Calleu tots. Hem d'anar buscant Trinxant i cobrar la nostra recompensa. Mira! N'hem de capturar un i obligar-lo a revelar-nos al lloc on són les tortugues. Baix d'energia, m'he de recarregar. Que se'n vagi. Per ell, els diners no són res. Seguirem el robot. Eliminar els amics de les tortugues. Pila de cargols! Deixen el mestre Estallicó! Veig que m'hauré de posar fort. No, espera, Casey, tinc un pla. Quan t'ho digui, pitja aquest botó. Sóc aquí! Ara, Casey! Ja! Fantàstic! Però ara no ens pot dir on són les tortugues. No n'estiguis tan segura. Molt bé. On són les tortugues? Localització, edifici Buck Zapper.
temps per l'extermini de les tortugues 6 minuts 21 segons. Anem! Corre! Pel que sabem, l'amo ens podria necessitar. Segur que pot tenir problemes sense els nostres serveis inestimables. I al rescat! Bé, Trinxant, ja ens hem ocupat de les tortugues. On és la recompensa? Ja ve cap aquí. Espera, Casey, és inútil. La reixa de la ventilació. No, és massa petita. Per mi no ho és. Que algú em faci l'escaleta. Què us sembla que és? Potser algú que intenta rescatar-nos. I què més? Els humans no farien mai res per nosaltres. Calma, nois! Sa! No saps com ens alegrem de veure't, nano. Gràcies al cel, estan lliures. Però encara ens hem de desfer del desintegrador i tenim menys d'1 minut. Ei, sé com ho podem fer. Aquesta és la vostra recompensa. El llegendari tresor del sanguinari pirata Logos. El compartiré amb tots vosaltres. Som rics, rics! I ja no haurem de conquerir la ciutat, sinó que la podrem comprar. Jo de tu no donaria cap paga i senyal. El desintegrador! No! El meu tresor, les meves riqueses! El nostre tresor, les nostres riqueses! Hem treballat molt per tu, Trinxant. Encara estàs en deute amb nosaltres. Si haguéssiu destruït les tortugues encara tindríem el tresor! És culpa teva! Hem d'escampar la boira! Com? Amo, sort que encara hem arribat a temps. Que s'escapen! Però vosaltres no, colla de cretinoides. Intenta detenir-nos. No ens podeu guanyar tots junts. No val la pena. Per això no ens paguen. Anem! Mira que bé. I ara com el seguim? És fàcil, no podem. A més, els dolents gairebé sempre s'escapen al final. I potser ara t'adonaràs que necessites els humans tant com ells et necessiten a tu, Rafael. Oh, i tant, mestre Estallicó. Retiro totes les coses lletges que he dit d'ells. Els humans, per mi, ara són asos. Ah, sou aquí! Com m'heu pogut deixar d'aquesta manera? Que un cocodril espantós m'arrossegués per tot arreu. Sempre salveu a l'April, però no em salveu mai a mi. De fet, nois, podria passar d'algun humà. Calma, nano. Qualsevol semblança entre en Vernon i un humà autèntic és pura coincidència.